Doncs per mi aquest premi suposa una recompensa a l'esforç d'aquests 4 anys de grau i poder continuar estudiant i augmentar la meva formació amb la facultat, perquè significa que ara podré fer el màster en cooperació que volia fer. Per mi ha sigut una sorpresa, realment. També jo crec que, com diu la Gaia, ha sigut un reconeixement a l'esforç, perquè realment han sigut 4 anys, a vegades molt durs, segons els moments. I també sí que és veritat que és una oportunitat, perquè no m'havia plantejat continuar fins aquí un temps, i sí que amb això sí que permet donar l'opció a continuar i encadenar la carrera amb el màster, i molt bé.